Hola, en aquest mòdul parlarem del que és el branding, que és la nostra marca d'empresa o de producte, i de com es converteix aquest branding a internet com a la nostra marca d'empresa. És amb el domini. El que farem és saber què és un domini, com poder comprar un domini i després com adaptar-ho, com fer que aquesta marca sigui per la nostra web, sigui per fitxes de negoci, com podem comunicar en el públic qui som i què és. Oscar Wilde deia que no hi ha una segona oportunitat per una primera impressió. Llavors, ara en aquest mòdul el que ja hem comentat que el que veurem serà el branding o el que és el mateix la marca i com serà la nostra marca a internet a través del domini. Bé, el branding és la marca que tenim de l'empresa, és la imatge i percepció que està a la ment del consumidor i fa que s'identifiqui el producte o servei que oferim. Llavors, li permet al consumidor reconèixer. Sempre té que haver-hi una coherència entre la entitat de marca i la imatge de marca. La entitat de marca o el que diem la identitat corporativa és el que nosaltres diem que som. I la imatge corporativa o imatge de marca és el que els nostres clients pensen que som. Llavors, això té que tindre una coherència, que sigui veritable, que el consumidor pensi el que nosaltres diem que som. La marca ha de ser un diferenciador bàsic de la nostra empresa. Llavors, Dani Altman deia que fes el favor de no triar un nom de marca que et converteixi en un més dels arbres del bosc, perquè després has de passar-te la resta de la teva vida invertint el teu pressupost per destacar d'aquest bosc. Llavors, la marca ha de tindre un missatge amb repercussió, ha de tindre un vincle emocional amb el nostre consumidor, s'ha de distingir de la competència, ha d'afirmar i assegurar la personalitat de l'empresa, del negoci, i és una part que ha d'influir dins de l'èxit del negoci. Anem a veure quins tipus de marca o quins tipus de nom ens podem trobar en el mercat. Uns són els descriptius, que aquests noms de marca fan més fàcil al consumidor identificar i triar els nostres productes o serveis. Per exemple, TV3, Telecinco, Antena 3, vull dir, s'identifica perfectament el sector. Els altres podríem dir que són topònims, i és que evoquen un lloc, evoquen l'origen, s'associen també al valor d'aquest lloc, on podria ser el Banc de Sabadell o el Banc de Santander, per exemple. Per altra banda, tenim els patronímics, que porten el nom de l'origen o del fundador. Christian Dior, Paco Rabanne, un munt. Tenim un munt d'aquests. Per altra banda, tenim els noms alfanumèrics, que l'únic que fan és unir sigles. Per exemple, el que us he posat jo aquí és H&M, però podien trobar molts altres més. Tenim els noms evocatius, que el que fan és evocar un dels atributs del producte o de la solució que pot aportar aquest producte.
Vueling, Don Limpio, etc, etc, etc. I per altra banda, tenim els abstractes, que són inventats, i poden ser molt poderosos i ens poden ajudar perquè com no tenen cap significat i no s'associen a res, vull dir, aquests noms podria ser Revlon, Lexus i podíem trobar bastants més en el mercat. Un cop que tenim ja identificats els tipus que hi ha, anirem a veure les característiques d'un bon nom de marca, d'un bon nom escollit. Ha de ser distintiu, té que tindre sonoritat, ha de ser fàcil de recordar, ha d'expressar què es tracta i demostra que és la nostra marca. Hem de veure com es veu la paraula tant a nivell de pantalla d'ordinador com a nivell imprès i hem de mirar quines traduccions possibles o connotacions pot tenir. Quines serien les bases per crear un bon nom de marca? Doncs ha de ser coherent amb l'empresa i amb els valors que diem. Ha de transmetre i sintetitzar una història, ha de ser distintiu, únic, diferenciat, ha de ser sobretot temporal i que s'adapti al creixement del negoci o de l'empresa, ha de ser evocador i suggerent i que el puguem associar fàcilment en els valors de la marca, fàcil de recordar, que transmeti credibilitat en el consumidor. Fàcil de llegir i de pronunciar, ha de ser registrable, aquí tindríem que mirar la viabilitat legal, i després tindríem que revisar possibles associacions o connotacions negatives que pugui tindre el nom, tant en el nostre mercat com en mercats internacionals. Hem de tindre compte de quan agafem noms anglesos o en uns altres idiomes que no signifiqui una altra cosa i que aquest significat sigui dolent. Aquí és el que li diem la matriu de doble entrada per saber l'ADN de la marca. Llavors, que ens ajudarà a escollir un bon nom. Per una part tenim la part racional, que té que tindre uns valors, que defineixi els objectius, que siguin medibles, contrastables, reals. Per altra banda, la descripció, com es presenta la marca davant de l'usuari, quin aspecte, quina sonoritat. I per l'altra part tenim la part emocional del consumidor, que és el sentiment de com es troba quan consumeix la marca i la projecció que té. Com projectem els altres, què projectem els altres quan consumim la marca? O sigui, què projecta el consumidor quan consumeix la nostra marca? Quins aspectes, quins elements visuals ha de tindre la nostra marca? Bé, amb tipografia podem escollir la serifa o sans serifa. Amb serifa és més seriosa, en principi és com més professional. Sense serifa, el que transmet és modernitat i proximitat. Ha de tindre iconografia la nostra marca? Si ha de tindre iconografia, pot ser una lletra, una il·lustració o un símbol. Jo aquí us he posat tres models d'iconografies que ens trobem dintre del mercat i fàcilment identificables. I després es recomana
que com a màxim s'utilitzin de 2 a 3 colors. Això és la recomanació que tenim, val? Per els elements visuals de la nostra marca. I bé, un cop parlat del que és la marca, el nom, tenim ja la pròxima destinació, que és la nostra pàgina web. La marca, el nom de marca, a internet se li diu domini. És un nom que és únic i exclusiu per a un lloc web i que qualsevol persona, qualsevol usuari el pugui visitar. Els dominis, en realitat, és alguna cosa que ens hem inventat perquè la ment humana pugui recordar-se quan vol anar a visitar un lloc web. En realitat, a les pàgines web s'accedeix a través del que li diem una adreça IP. L'adreça IP és una seqüència de números, i és única per a la nostra web. Però com ens seria impossible recordar-nos d'aquesta numeració per anar a visitar un lloc web, ens vam inventar els dominis, que és molt més fàcil i és més humà, diguéssim, per poder recordar-se dels llocs web. Què es fa per poder traduir el domini que nosaltres posem al navegador, per exemple, surt.org? Doncs d'això s'encarrega el que li diem DNS, que és un sistema de noms de domini. Anem a explicar una mica com funciona i què és això del domini. De moment ja sabem que el domini ens l'hem inventat perquè el nostre cervell se'n recordi de com ha d'anar de l'adreça d'una pàgina web. Llavors, el servidor DNS o servidor de noms és un software, un programa que està fonamentat en una base de dades i serveix per traduir noms de domini a les xarxes. Diríem que és una espècie de base de dades i de traductor. Com si algú ens parlés en anglès i nosaltres tenim una aplicació entremig que ens va traduint per poder xerrar. Servidor web. La principal funció és emmagatzemar els arxius d'una pàgina web, d'un lloc, i distribuir-los per internet. És un ordinador gran que guarda i transmet dades via les xarxes d'internet. Aquests dos, tant el servidor de DNS com el servidor web, són fonamentals perquè podem estar consultant informació i visitant productes i consultant dintre del que és la xarxa. Com funciona? És més complexa, però d'aquesta manera ho entendrem. Nosaltres posem el domini, per exemple, surt.org en el nostre navegador del nostre ordinador. Això se'n va cap al servidor de DNS. El servidor de DNS busca i diu, és que surt.org és l'IP 207, bum. Que això se'n va al nostre ordinador. Llavors el nostre ordinador se'n va cap al servidor web i li diu, estic buscant el lloc web IP 207, 142, etc.
i el servidor web retorna la pàgina web a la nostra pantalla. Va molt ràpid, ja ho sabeu, però fàcilment és tal com funciona internet en aquests moments a nivell de pàgines web. Llavors, podríem dir que el domini el que és un embolcall que ens ajuda a navegar per internet d'una forma còmoda per nosaltres i més humanitzada. Com funcionen els dominis? Quina estructura tenen? Tenim un domini arrel, que en teoria està buit, i després tenim el que són els dominis de nivell superior, que se li diuen, que és el .com, .es, en el cas de Fundació Surt seria .org, després tenim més, .cat, .net, .edu i infinitats que han sortit nous. El domini de segon nivell seria Surt i el domini de tercer nivell o subdomini seria el mail, la web o les transaccions que fem per FTP. Això és com s'estructura un domini. Ara, cada cop més ens estem trobant dominis amb doble terminació i no és que ens haguem equivocat o que ho hem vist malament. Per exemple, ens trobem un domini que ens diuen foaonline.com.es i dius, i això d'on ha sortit? O és .com o és .es? Doncs no. Jo vull registrar aquest domini, foaonline.com, i resulta que em trobo que hi ha algú que ja l'ha registrat, se l'ha quedat ell. Llavors, amb certs dominis, com per exemple aquest, és possible poder fer una doble finalització i poder registrar foaonline.com.es. En aquest cas, aquests dominis de doble extensió, ens trobem que el .es és el de primer nivell. Recordeu-vos que Surt era .org. El domini de segon nivell, que en el domini de Fundació Surt era Surt, en aquest cas és el .com. I el tercer nivell seria foaonline. Així és com tenen l'estructura els dominis amb doble finalització. Els dominis de primer nivell estan administrats per un registre que està centralitzat als Estats Units i es diu ICANN. I els dominis .es o .fr de cada país estan administrats per organitzacions de cada país. En el cas nostre és l'ESNIC o el NIC Espanya i, evidentment, estan supeditats, estan per sota de l'ICANN.